Us agraden les orquídies? Algú us n'ha regalat mai alguna vegada? L'orquídia és una planta exquisita, que té una floració espectacular i que, a més, queda bé a qualsevol racó de la casa. El que passa és que sempre dius, és que no em tornarà a florir. Què hem de fer per tornar-ho a fer? Quin substracte? Tot això ho volem posar-hi remei i al meu jardí hem organitzat un taller per a la introducció del cultiu de les orquídies. En aquest taller gratuït aprendreu tots els aspectes que puguin millorar i fer la cura d'aquestes orquídies. Es tocaran temes com el cicle de floració, les condicions ambientals, el substracte, els adobs necessaris, en general, tot allò que es necessita perquè la vostra orquídia torni a florir. Doncs anoteu-vos a la vostra agenda dissabte 12 de març, de 4 a 6, al meu jardí, curs d'introducció al cultiu de les orquídies. Taller totalment gratuït. Veniu i apreneu.